que volem és presentar-vos una nova activitat organitzada des de l'àrea de cultura de l'Ajuntament d'Olot, en aquest cas des de la seva àrea dels museus. Es tracta d'un curs d'especialització, una formació dedicada a l'aplicació de les noves tecnologies en l'àmbit cultural, però sobretot en el camp dels museus. En fem la segona edició d'aquest curs. L'any passat vam prendre aquesta iniciativa des de la ciutat d'Olot i vam veure la bona repercussió que va tenir amb altres museus. Vam tenir participants de pràcticament els museus més importants del país i a partir d'aquest any, si hi ha continuïtat, doncs assumim aquest rol formatiu amb una activitat que ens fa il·lusió, que porta molt de coneixement en els nostres tècnics, a la gent que treballa en els nostres museus i a la vegada compartir-ho amb altres treballadors d'altres museus. Tenim ponents molt destacats aquest any, entre ells persona que treballa a la Tate Gallery de Londres, una altra persona que treballa en el Museu Thyssen-Bornemisza de Madrid o personal del Museu Nacional d'Art de Catalunya. És una activitat que, pel que ens diuen les inscripcions, novament serà un èxit, és a dir, és una cosa que en aquests moments ja sabem que tenim moltes inscripcions fetes i només dius que ha estat possible fer-ho gràcies a la col·laboració, com us he dit, dels museus d'Olot, però també de la Fundació d'Estudis Superiors d'Olot i de la Universitat de Girona. Els cursos d'especialització dels museus d'Olot ja fa una bona pila d'anys que els estem organitzant conjuntament amb la Fundació d'Estudis Superiors i amb la Universitat de Girona. Vam començar el 2007 i des del 2007 fins al 2013, el d'aquest any, hem fet diversos cursos d'especialització de museus de ciències naturals, de museus etnològics, de direcció i organització i planificació de museus i equipaments patrimonials. L'any passat vam fer el primer curs d'especialització de museus i noves tecnologies, sobre noves tecnologies, i aquest any sobretot ho hem especialitzat en recursos digitals i s'ha plantejat d'una manera, com molt bé us explicarà després l'Eduard, de forma molt pràctica, és a dir, que passem d'un format purament teòric a un format bàsicament pràctic, sobretot a petició i demanda dels alumnes que van participar l'any passat, que van trobar-lo molt interessant, però que ens van dir que seria més interessant encara incidir més en la part més concreta pràctica i de la praxis per aprendre com aplicar tots aquests recursos digitals i com fer-ho. Per què els museus d'Olot organitzem aquest curs? En certa manera, forma part de la línia de treball ja nostra, que ja fa uns quants anys que hem començat a tirar endavant i a aplicar, i és l'ús de les noves tecnologies en tot el que fa referència a la programació i organització de les nostres activitats. Vam començar amb les xarxes socials i, per exemple, l'últim projecte que hem fet és en l'exposició de Francesc Vayreda, en què hem fet un catàleg digital amb una aplicació per tabletes d'Apple i d'Android. Però també utilitzem les noves tecnologies, les apliquem amb les diverses exposicions que anem fent o amb l'organització d'activitats familiars o també en el control i la mesura dels sistemes de conservació preventiva i de control de temperatura i humitat que fem tant a les sales dels museus com a l'espai de reserva i de magatzem de les col·leccions. En concret del curs que farem aquest any i que ara us en parlarà l'Eduard, el perfil de participants és variat, tot i que és força variat, tot i que principalment el gruix important ens venen de són tècnics i directors de museus i després també tècnics i treballadors de gent que està treballant amb administracions públiques vinculades amb el patrimoni. Per exemple, podem trobar gent que ens ve de l'Oficina de Patrimoni Cultural de la Diputació de Girona, podem trobar gent que ens ve del Museu de l'Empordà Figueres, de la Fundació Gala Galí de Figueres, del Museu Marítim, dels museus d'aquí d'Olot, d'altres museus de Catalunya. Tenim també el perfil d'alguns estudiants, de gent aturada i de persones que estan treballant des del sector privat amb empresa pròpia, emprenedors. Aleshores, dir-vos, com a cosa així d'informació pràctica,
que les inscripcions encara estan obertes, encara queden algunes places del curs i que la matrícula té un cost de 150 euros, però que hem aplicat algunes reduccions de preus especials, doncs pensant en els estudiants, pensant en els aturats, sobretot, per oferir-los formació qualificada, professionalitzada, encara que estigui, per millorar la seva situació, per veure si poden trobar vies de sortida laboral. I després també, pels socis de l'Associació de Museus de Catalunya, doncs també hi ha una reducció. El preu de la matrícula és 150 i les reduccions doncs oscil·len des dels 135 euros o els 120 euros per estudiants i per aturats. Bé, l'estructura del curs aquest any l'hem canviat respecte a la de l'any passat. L'any passat vàrem tractar els diferents departaments que hi ha en els museus, de forma general, comunicació, conservació, museografia, educació, i aquest any el que fem és oferir pròpiament recursos digitals. El museu, el curs té diferents objectius. Un és el de donar a conèixer experiències d'èxit en el món dels museus i en el món de la cultura en general. Per això hem convidat a la responsable, la directora de Wikiart Map, que serà qui ens parlarà sobre temes de geolocalització aplicades en cultura, i també per desenvolupar aquests mateixos temes hem convidat a Espais Escrits, amb la qual el Museu dels Sants hi està directament vinculada amb Marià Vayreda, i el Mapa Literari Català, que també es tracta de georreferenciar escriptors de Catalunya en el mapa del món. I també per parlar de casos pràctics, però en aquest cas a nivell internacional, hem convidat a la Conxa Rodà del Museu Nacional d'Art de Catalunya, que la Conxa és la responsable d'estratègia i innovació d'aquest museu. Un altre dels objectius és el de generar debat i discussió sobre temes d'actualitat en relació amb les noves tecnologies, i això sobretot ho tractarem amb temes de publicacions electròniques. Hem convidat a la Laura Borràs, que és directora del màster en edició digital de la Universitat de Barcelona, a part de ser la directora de la Institució de les Lletres Catalanes, i amb ella obrirem un debat titulat Digital versus Paper, en el qual doncs intentarem debatre quines són les millores a partir del tema digital en contra dels alts pressupostos que suposa l'edició en paper, no? També en aquest sentit, en el de generar debat, hem convidat en Rufino Ferreras, que és el responsable d'EducaTicen, de la web d'EducaTicen, del Museu Thyssen-Bornemisza de Madrid, amb el qual parlarem d'aplicacions mòbils, amb una ponència que es diu En realitat què significa AP, no? Aplicacions, i en el qual també discutirem sobre la viabilitat o no d'aquestes aplicacions pel tema del pressupost, per temes de gestió. I finalment el que vol sobretot el curs és proporcionar eines de treball per millorar i enriquir els projectes culturals. En aquest sentit, dues tardes estaran dedicades íntegrament a tallers pràctics per poder fer-nos nosaltres mateixos les publicacions electròniques en format EPUB, i el segon taller que serà pròpiament el de geolocalització, amb el qual doncs podrem aprendre a geolocalitzar col·leccions, arxius, i tot això es farà amb professionals que es dediquen en aquests àmbits. El curs, us hem passat la pàgina web on podeu trobar desenvolupada tota la informació, i a més, per tota aquella gent que no pugui assistir al curs, es podrà seguir també per Twitter amb el hashtag CursMuseusOlot. Recordar-vos la importància dels museus per la nostra ciutat, són equipaments vius, no em canso de repetir-ho sempre que en tinc l'oportunitat, i quan dic vius, doncs van des de les jornades dedicades al patrimoni que fem aquest proper cap de setmana amb un munt d'activitats, entre elles la visita gratuïta en els museus, però moltes activitats, visites guiades, activitats pensades per als infants en el Museu dels Sants, per exemple, un munt d'activitats, i que la nostra voluntat és aquesta, doncs convidar a tots els olotins, olotines, doncs, que no perdin l'oportunitat de venir als nostres museus, que una vegada vistos, una vegada no n'hi ha prou, perquè contínuament generem noves activitats i proporcionen un enriquiment personal, són un element important de la nostra activitat cultural, i no em canso de recordar-ho, sempre en tinc l'oportunitat.